aquesta primera fase de ponències la senyora Cristina Molina, directora d'Anàlisi i Estratègia en Salut Mental de l'Ordre Hospitalari Sant Joan de Déu a Catalunya. És membre del Consell Assessor de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut. Des de l'any 2004 fins al 2019 va ser directora del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut i des del 2010 fins al 19 representant del Departament de Salut en el Pla d'Atenció Integral a les persones amb trastorns mentals del Govern de la Generalitat. Bé, bon dia. Primer, agrair-vos que ens hagueu invitat a parlar sobre art i salut mental a la Fundació Art in Health i sobretot que ho heu fet amb aquest entorn i, jo ja sóc l'última i primer també volia felicitar els companys que m'han precedit per la rellevància del tema i del que ens han exposat. Bé, jo ara no m'estendré perquè jo crec que hem tingut a la doctora Anna Berenguer, ens ha explicat molt bé quin ha sigut l'impacte i altres companys que veig i conec de fa molt de temps, però sí que és veritat que jo volia comentar... Ai, perdoneu. Perdoneu, és que ja està tan integrat això de la mascareta, perdoneu. Tot just abans d'ahir també nosaltres vam presentar un projecte que ha liderat el doctor Josep Maria Haro del Parc Sanitari Sant Joan de Déu i el doctor Domènech, on es veu que clarament la soledat ha multiplicat per 5 la probabilitat de tenir depressió i que ha afectat sobretot a la població de 18 a 34 anys, com comentava l'Anna. Hi ha una àmplia recerca i no m'estendré, però sí que pensem que és important que més enllà de l'afectació a la població general ha afectat també de manera important a poblacions determinades. La població infantil i juvenil, i això ho hem vist amb els serveis, per suposat els professionals de l'àmbit de la salut i social, col·lectius especialment vulnerables, i aquí la perspectiva de gènere, però també no hem d'oblidar que les mateixes persones que ja tenien una problemàtica de salut mental s'han vist afectades per aquesta situació. Bé, davant d'això, una institució com Sant Joan de Déu ja estaven treballant amb una plataforma, amb una proposta de plataforma digital de salut mental. El que vam fer va ser avançar-ho al juliol del 2020 per donar resposta precisament a aquesta emergència i fer una plataforma que acompanyés, informés, formés, empoderés, sensibilitzés i promogui, sobretot a l'àmbit de la salut mental. I aquest projecte, com l'hem fet? L'hem fet des de diferents institucions de Sant Joan de Déu i amb una visió que abans ho comentava el subdirector de la Fundació, que és una cocreació que hem fet entre professionals de diferents centres de Sant Joan de Déu, però també amb les associacions més representatives, tant de familiars com de primera persona en l'àmbit de la salut mental. Hem volgut donar també una mirada 360. Què vol dir? La salut mental té aquest component biopsicosocial, la salut mental ens afecta a tots i per tant necessitem tant incorporar la mirada sanitària, la mirada social, la mirada educativa, la mirada legal, la mirada ètica de drets, la mirada també fins i tot espiritual i aquesta mirada psicosocial de sensibilització. N'hem parlat molt, l'Anna feia referència també al tema de l'estigma i de la necessitat d'aquesta sensibilització social. Un model col·laboratiu, perquè sí que és un projecte que l'hem impulsat des de Sant Joan de Déu, però com veieu, en aquest any i mig que està funcionant la plataforma han participat 300 persones expertes, de les quals un 32% són professionals de Sant Joan de Déu, però un 51% són professionals d'altres institucions sanitàries, socials, de les universitats i un 17% activament de representants de familiars i primera persona. I aquest projecte el que l'estem fent és anar
avançant cap a un projecte realment innovador d'intel·ligència artificial que estigui molt a mida de les necessitats de l'usuari. Jo ara us compartiré un breu vídeo que explica molt bé què és i què es pot trobar en el marc d'aquesta plataforma. Bé, i un dels temes que vam començar perquè aquesta plataforma també és possible gràcies a la col·laboració de la Fundació Glòria Soler, que està avui aquí present, una entitat que es dedica a l'art i que té una sensibilització molt especial, no?, per com l'art pot ajudar a l'àmbit de la salut en general i la salut mental. I el que ens vam plantejar és com incorporem en una plataforma digital. Ai, és que em ressona una mica. És que a mi em dóna la sensació que em ressona, perdoneu. L'art i la salut mental en una plataforma digital. Sabem que l'art és un element clau per conduir les societats a ser més solidàries, més inclusives, a l'empoderament, que necessitem també a l'art com un mitjà d'expressió i de comunicació, com una forma de comprendre el món, com una eina pel benestar emocional i espiritual, com un mitjà de transformació social i també com un mecanisme d'autoconeixement, d'identitat, d'empoderament. La mateixa Organització Mundial de la Salut ens parla de com l'art pot contribuir a la promoció de la salut i a la prevenció de problemes de salut mental i de salut física, com l'art també pot afavorir el tractament i també, fins i tot, ens parla que l'art pot ser una solució per la salut rendible econòmicament. I en aquest àmbit, Sant Joan de Déu ja té diferents projectes. N'ha parlat la Mercè, per exemple, de Parelles Artístiques, que és un projecte que s'està desenvolupant a Lleida. Des del Parc Sanitari estem fent també un projecte de torrents d'art amb l'Ajuntament de Sant Boi i amb la Fundació Glòria Soler, i també l'art com una eina terapèutica en els serveis sanitaris i socials. Des de l'Hospital Infantil tenim exemples d'art-teràpia, de musicoteràpia o de trencar barreres en un centre de justícia juvenil. Com ho hem integrat? Com estem treballant des de la plataforma? Estem ja fent-ho d'aquesta manera de cocreació. Des dels experts en l'àmbit sanitari, des d'entitats que es dediquen a l'art i ja incorporem la mirada de la persona amb experiència pròpia, de quines són les seves necessitats. En aquest grup hem elaborat propostes temàtiques, hem detectat oportunitats i estem generant continguts a través de diferents formats. Tots aquells formats que heu vist que la plataforma posa a l'abast els estem treballant en l'àmbit d'art i salut mental. I així hem incorporat des de continguts sobre els beneficis de l'art-teràpia com a mitjà d'expressió, per què necessitem l'art. Hem fet també preguntes a l'expert. Hi ha un dels serveis que és Pregunta a l'expert, tant expert per parlar de trastorns del comportament alimentari, de parlar de depressió, però també per parlar del benestar emocional a les aules a través de l'art, a través d'entitats que es dediquen a l'art, d'entitats que es dediquen en el món, diguéssim, de l'entorn escolar, la Fundació Pere Tarrés o la mateixa Fundació Glòria Soler. I estem avançant amb què més podem oferir des d'una plataforma digital. Aquells projectes que són projectes que potser es porten des de diferents centres
i que queden molt en un àmbit territorial, com els hi podem donar més visibilitat a través de la plataforma o com podem integrar serveis nous digitals que incorporin a l'art, la creativitat i la salut mental. Bé, i jo per acabar penso que vull acabar com hem començat, donant la veu al testimoni, no? El testimoni que hem tingut a través de la plataforma de com persones que en primera persona han patit un problema de salut mental i tenen l'experiència de com l'art els ha ajudat. I ara espereu a veure si puc. Me llamo Francesc de Diego y me defino como artista gráfico. El arte en mi vida es una de las principales motivaciones que me impulsa a seguir para adelante, a ser más creativo. Con las obras que yo realizo principalmente intento concienciar o formar parte de algunas ideas que considero de interés que se divulguen. Hoy en día, desde que se desarrolló bien la fotografía y el vídeo, un artista plástico en pintura puede permitirse más el lujo de expresar lo que siente plasmando la imaginación y demás. No tiene por qué ceñirse a la realidad meramente visual. A mí me da la impresión que quien está superando un problema de salud mental o un problema de otro tipo, no necesariamente de salud y de este ámbito, cualquier afición que le pueda ir bien o que no sea una afición sino algo que se tome más regladamente como un trabajo con unos horarios más marcados para beneficio personal, es válido. Y las disciplinas artísticas sí que es verdad que son muy útiles, pero cualquier otro campo también puede ser muy válido. Bueno, molt bé, doncs moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder participar en aquesta taula d'experiències. Gràcies.